dia d'ahir, un equip de voluntaris de Ràdio Televisió de Cardeu va estar treballant durant tot el dia sota la pluja per poder instal·lar les antenes repetidores de televisió. Ràdio Televisió de Cardeu ha estat una setmana sense emetre la causa, la ventada del dia 24 de gener. Aquell dia, un gran pi proper a la torre del repetidor va caure enduent-se amb ell la nostra antena. Des d'aquell dia s'ha treballat per reposar la torre i les antenes, una feina en la qual han col·laborat els membres de la brigada municipal i que va culminar ahir amb la reinstal·lació dels panells i de la paràbola del repetidor. Tornar a estar a casa seva cada setmana ha suposat moltes hores de feina i una inversió de més de 6.000 euros.